cas Mar Blau es tanca amb un acord. Pines de presó mínimes i multes que en sumen un total de poc més de 8.000 euros. Sí, durant prop de 10 anys s'ha investigat una presumpta trama dins l'autoritat portuària de Balears per suposadament afavorir empresaris del sector nàutic en les concessions de ports esportius. Inicialment es demanava penes molt elevades de fins a 18 anys de presó, però, Sergi, avui el resultat és un altre i ben distint. Com justifica la Fiscalia aquest acord? Bon dia, així és. El fiscal Joan Carrau ha explicat el judici, el motiu de les rebaixes de les penes. Per començar, ha dit que alguns dels delictes han prescrit. Després també ha dit que han passat més de 10 anys des que es va començar a investigar aquesta causa fins que finalment s'ha celebrat el judici, per la qual cosa s'ha aplicat l'atenuant de dilacions indegudes, però també hi ha més motius, com per exemple l'empresari Gerardo Díaz Ferran ha assumit ell tota la responsabilitat de les seves empreses d'haver intervengut per manipular concursos públics del port de Maó, llevant així la responsabilitat dels seus treballadors que també estaven acusats. Però n'hi ha més, perquè les defenses varen presentar documentació abans del judici que va fer canviar algunes de les acusacions del fiscal. Per tot això, avui s'ha arribat a un acord de conformitat amb els acusats, en els quals s'han absolt a 9 persones. Una d'aquestes persones és Francesc Triay, president de l'autoritat portuària, per qui en un primer moment es demanava una pena de presó de 10 anys. S'han condemnat a 3 persones, però que no hauran d'ingressar a la presó i hauran de pagar entre els 3 multes que superen els 8.000 euros. Una vegada presentats els escrits d'acusació, se van presentar una sèrie de proves que desarmaven un poc l'acusació del fiscal. I això és el motiu perquè el fiscal, que ha fet una feinada, ha fet una feina molt ben feta, hagi decidit fer aquest canvi, és fiscal, i també hi ha que dir-ho, les acusacions particulars i populars, que també acusaven i s'han adherit. 12 acusats han arribat avui matí a l'audiència de Palma, prop d'una dècada després d'esclatar el cas. Els càrrecs de l'autoritat portuària i empresaris del sector nàutic, acusats de falsejar concursos de concessions administratives a Maó, Eivissa i Formentera per afavorir determinades empreses, en alguns casos, a canvi de regals. La Fiscalia sol·licitava inicialment més de 50 anys de presó per tots ells. L'acord de conformitat assolit entre les parts avui ha suposat la retirada d'alguns càrrecs i la rebaixa de peticions de penes. Inicialment, demanaven de 8 anys i 8 mesos per al director de l'autoritat portuària, Ángel de Matías, que evita la presó i paga una multa de 4.000 euros. L'empresari Gerardo Díaz Ferran, a qui demanaven 3 anys i mig, també assumeix la seva responsabilitat a canvi d'una multa. 9 dels acusats queden absolts, entre els quals l'expresident de l'autoritat portuària, Francesc Triay. Se absuelve a Juan Francisco Triay Llopis, a Manuel Nadal de Udler, a Juan Manuel Domínguez Hernández... El cas Mar Blau se salda en 3 condemnats que hauran de fer front a una sanció de 8.500 euros. Recents acords en Fiscalia van en la línia d'assegurar condemnes per corrupció a canvi de rebaixes substancials a la petició de les penes. És el cas de Maria Antònia Monà per Estudio Media i Sonoms, i en el procés encara obert del cas Over, en què Jaume Mates ha reconegut la seva responsabilitat a canvi d'una multa. Sí, sí, sí.